arte, así con la O mayúscula de obra de arte, es las dos cosas juntas, la técnica y el concepto, y tienen que trabajar bien juntos. Ja no és necessari que un artista tingui una gran tècnica o una gran habilitat. Nosaltres el que considerem com a cosa referencial d'un artista és la idea que hi ha al darrere de la seva proposta. A l'ésser humà sempre es debat entre l'expressivitat de la idea i la perfecció de la tècnica en la representació. Això és un debat etern i ja n'hi va variant. Ara, es pot dir que el que busca l'inversor en aquests artistes no és precisament el nivell tècnic. El nivell tècnic no és un atribut molt mesurable en el perquè del valor de l'obra d'art actual. Em sembla que és fonamental. Jo crec que la preparació, la tècnica és bona per utilitzar-la o per despreciar-la, però sí per conèixer-la. Fins i tot hi ha artistes, tu abans parlaves del Jeff Koons, el Jeff Koons es posiciona dins d'un mercat de l'art del segle XXI i ell mateix diu que ell no sap ni dibuixar, no sap pintar, no sap fer absolutament res, però que té molt bones idees i aleshores té un taller a la ciutat de Nova York on té com més de 300 empleats que materialitzen aquestes idees. Si jo sóc una marca, necessito tenir una estratègia de comunicació. I per tant, com la marca són ells, la seva estratègia de comunicació té molt a veure amb la manera que es promocionen personalment. I en aquest sentit podríem dir que sí, que els artistes han entès que ells mateixos són la marca que els ajuda a vendre els seus productes, que són les seves obres d'art. Per tant, tots els artistes seran o estaran vinculats a un món que és el del mercat. El que passa que sí que uns produiran més a l'engròs i aniran dirigits a un públic o un mercat molt més mainstream i uns altres faran un tipus de producte dirigit més a un segment més limitat, que serà un element més de nicho. Cuenta mucho el artista, cómo se sabe vender, la comunicación, la presentación, mucho más que la obra. Jo penso que el treball del marxant i de la galeria és fonamental per la difusió de l'art i de l'artista i de la creació en general i que nosaltres apoyem, cada un apoya uns conceptes diferents, no vol dir que poder jo apoyaria o no apoyaria, jo tindria que veure i conèixer Damien Hirst per saber aquest punt de veritat que el marxant sempre busca amb l'artista que representa. I en aquest cas jo crec que estic segur que si coneixes el Damien Hirst, si coneixes els seus plantejaments directament, probablement hagués apoyat també un projecte com aquest. A mí también las galerías que me representan me pidieron de hacer trabajos más comerciales, porque claro, lo que hago es difícil de vender y cada uno tiene que llegar a encontrar su justo su medio, ¿no? Hasta dónde quiere llegar, hasta qué tipo de compromiso uno quiere aceptar con sí mismo. A veure, l'art sempre ha estat un producte, sempre, perquè qualsevol cosa que impliqui un intercanvi, un encàrrec, o el fet que algú diu escolta, voldria que em pintessis una paret, i a la paret vull una verge. O sigui, això és un encàrrec. O sigui, sempre ha existit el producte com a art. Per què? Perquè hi ha un intercanvi entre les habilitats d'un artista, que era un artesà, i la persona que té la voluntat de que hi hagi una representació, una imatge, que hi hagi bellesa, etc. I
jo tinc uns artistes que m'agraden moltíssim i els vaig a buscar quan el que estic buscant són bones propostes a nivell artístic o cultural. I aleshores hi ha artistes que em diverteixen i jo m'ho puc passar igualment bé anar-me'n a la Tate i veient l'exposició del Damien Hirst o les irreverències que ens llança una Tracey Emin o algun artista que té aquesta voluntat de generar propostes que van més lligades al mercat i a l'entreteniment que no a la cultura. Aleshores tu, com a espectador, com a consumidor final, has de saber escollir quin és aquell producte que satisfà les necessitats que tens en aquell moment. Els intel·lectuals sempre han dit, si és entreteniment no pot ser cultura. Però a mesura que avança la història i les coses es van tornant massives, en el fons la cultura esdevé entreteniment, i si no que se lo digan a Shakespeare. L'art és cultura. Jo no entendria que l'art fos un entreteniment. Jo crec que una cosa que forma part de la vida interior de cada un de nosaltres, com pot ser l'art, la literatura, com pot ser la música, com pot ser el cinema, es algo más que un entretenimiento. Para mí el arte es comunicación, luego puede ser todo, puede ser entretenimiento, cultura, algo puede tener connotaciones sociales. En mi caso, cuento historias de grupos marginales de la sociedad. Pero cada uno puede hacer lo que piensa sea mejor, cada uno puede contar la historia que quiera. Als anys 60, penseu que quan ningú estava invertint en el món de l'art, aquests preus que estem veient ara de pagar-se 12 milions de dòlars per una obra que és un tauró dissecat i submergit en formol, això és una cosa que és força nova. Als anys 90, a partir de la crisi econòmica, hi va haver una baixada a nivell d'inversions, però ara torna. I ara que estem en un moment de crisi, els preus de l'art estan tornant a pujar. Per què? Perquè la gent està desconfiant d'invertir en uns altres sectors i veuen que invertir en el negoci de l'art encara és un bon negoci. Per tant, des de l'any 2006, els preus de l'art estan pujant i estan aconseguint unes xifres astronòmiques que ningú mai s'havia plantejat. Jo no pagaria 10 euros, però és un problema realment de concepció del mercat. Ho explicaré d'una altra manera. A mi, l'or, la contemplació de barres d'or, la veritat és que no em provoca cap plaer estètic especial, no li trobo cap bellesa. Però potser, si sóc inversor, diria, home, està bé comprar unes quantes barres d'or, perquè és una cosa que es pot revaloritzar amb el temps. Jo sempre que veig l'obra d'un artista no vaig amb un concepte prepensat. Busco això, busco un artista figuratiu, busco un artista abstracte. Jo no busco res, busco algú que em sorprengui, que em digui alguna cosa nou i que aporti alguna cosa més. El que no busco és el pseudo això o pseudo allò. Busco l'artista que desprèn una personalitat i que té un llenguatge i que a la vegada té alguna cosa a dir. Aquestes són les funcions bàsiques per mi per apoyar un artista. Però qui et dirà si allò és un bon art o no és bon art? En teoria ja no t'ho dirà ni una acadèmia ni un mitjà de comunicació, sinó que t'ho diran les institucions a partir de les quals tu podràs exhibir aquestes obres. No és el mateix exhibir una peça des de la Tate Modern de Londres que des del Museu de Belles Arts d'una ciutat com Bilbao. Per tant, una institució et legitima i també et legitima com a artista al mercat. A quin preu tu ets capaç de vendre les teves obres o a quin preu algú està disposat a pagar tot allò que tu estàs produint. No sabem on anem i no tenim suficient perspectiva històrica per decidir si allò que s'està produint en l'actualitat és una gran proposta artística o no ho és. Pensem també que els grans artistes de les avantguardes que ara estem reverenciant i estem admirant, en el seu dia van ser també menystinguts i menyspreats pel públic i en molts casos també pels mitjans, pels crítics. Per tant, no tenim suficient perspectiva per avaluar si el nostre concepte d'art serà bo o no serà bo. Això ho sabrem d'aquí 50 anys. El que passa que hem de tenir present que a la societat tot canvia. Canvien els models polítics, els models
econòmics, els models culturals, per tant, els models artístics també canvien, són volubles i es van adaptant a noves situacions. Per tant, és normal que tinguem un concepte d'art que sigui diferent. No podem seguir creant de la mateixa manera que es feia fa un segle, perquè la societat també ha canviat. I perquè el nostre consumidor, el nostre públic, el nostre espectador també ens està demanant coses que siguin diferents. Si et vols posicionar com una ciutat capdavantera en temes artístics, has de tenir un col·lectiu que són els creatius. Jo crec que a Barcelona, a nivell de creativitat, encara seguim sent força potents, són molt bons. Però què li passa a Barcelona respecte a ciutats com Nova York, ciutats com Berlín, ciutats com Londres, Xangai, Tòquio? És que no tenim massa crítica. Perquè el món de l'art funcioni, tu has de tenir bons creadors, però has de tenir una massa crítica, és a dir, gent que estigui interessada per allò que aquests artistes estiguin produint. I aquí a Barcelona aquesta massa crítica no existeix. Si comparem amb altres ciutats, ciutats com París, com Nova York o com Londres, que són ciutats amb un poder adquisitiu fantàstic i molt alt, també ajuda també molt a la creació. Però també la precarietat també ajuda a la creació, també ajuda a ser més essencial en les coses. Home, a mi m'agradaria més que tinguéssim l'essencial, però que tinguéssim també l'apoi econòmic que es necessita per l'art. I això no vol dir la subvenció, vol dir l'ajuda i la receptivitat. Yo he estudiado fuera de Barcelona, he estudiado en Alemania y soy italiana, entonces he venido aquí después de terminar la carrera. Y ha sido y es bastante difícil entrar en el mundo del arte barcelonés. Sí, he ido buscando, he tenido una subvención en Italia para poder realizar un trabajo aquí, pero ahora he encontrado un sitio donde poder exponer este trabajo, en el Santa Mónica, pero ha sido difícil. Per mi és art. Jo és que en aquest sentit soc absolutament democràtica. Jo qualsevol persona que es vulgui posicionar com a artista, per mi ja mereix el meu respecte. Tu et posiciones com a artista i en teoria jo no diré que no ho ets. Tu ets un artista, et posiciones com a tal i després ja decidirà el mercat, la crítica, les institucions i clar, i en darrer terme, en primer terme, jo mateixa, com a consumidora, que és allò que jo espero de tu i si la proposta que tu m'estàs llançant per mi és creïble i la puc valorar positivament. No m'agraden molt les definicions, perquè crec que les definicions fixen les coses i les definicions són variables amb el temps, o sigui, van canviant, no? Jo crec que l'art, entès com a manifestació d'una part de l'espiritualitat de les persones, ha existit sempre, m'agrada. Arte és vida i jo crec que és un complement perfecte a la vida. No entenc la vida sense art o no entenc la vida sense cultura. Sí, bueno, como he dicho antes, el arte para mí es comunicación. Es esto, es una forma de comunicación diferente, como puede ser la escritura, la música. Es una herramienta para contar historias de manera diferente, con una mirada diferente.